Tu hi toques, jo hi toco. Em dic Zoe Nebot i tinc 14 anys. Jo ja fa uns anys que toco el piano i com em segueix agradant, doncs toco i és una manera d'expressar els meus sentiments. Però aquest any m'he donat compte d'una raó més que no havia tingut en compte abans per tocar el piano. Jo tinc una parella de persones grans com a veïns que acostumen a escoltar quan toco el piano. I m'han enviat missatges dient que moltes gràcies per tocar cada dia el piano i que els anima, ja que estan sols a casa i no poden sortir, i més ara que estem confinats. I trobo que aquesta és una raó molt bonica per tocar el piano, ja que no em costa res tocar cada dia i estic ajudant a persones que ho necessiten. Ara us tocaré un Klavierstück en do, de Beethoven. Aquest Klavierstück forma part d'un conjunt de 5 peces que va composar Beethoven quan tenia 20 anys. Espero que la disfruteu.